Hola, en aquest vídeo explicaré els aspectes més importants de la fonètica, concretament els que pregunten en la prova d'accés a la universitat de l'assignatura de Valencià, Llengua i Literatura. Respecte a la fonètica, hem de saber dos aspectes, un relacionat amb les vocals i un altre amb les consonants. Respecte a les vocals, el primer que hem de saber és si són obertes o tancades. La A sempre és oberta, la E pot ser oberta o tancada, la I sempre tancada, la O també pot ser oberta o tancada i la U sempre tancada. Per tant, nosaltres només hem de tindre dubtes en la E o en la O. El primer que hem de saber és que perquè una vocal siga oberta ha de tindre la síl·laba tònica. Per tant, hem dit que la E i la O poden ser obertes. La E quan és oberta? Doncs si en la següent síl·laba tenim la vocal U o la vocal I. Per exemple, incendi, incendi, la E és oberta perquè la següent vocal és una I. Igualment passa amb ingenu. Tenim la E oberta perquè la següent síl·laba tenim una U. Davant L geminada, R, R, també és oberta, com per exemple cel, ferro, hivern. Les esdrúixoles sempre seran obertes, a més tindran l'accent, com per exemple gènere. Les paraules que acaben en ecte, ecta, epte, ecta, com per exemple recte, recepta. Les que acaben en eu, com ara peu, preu. El grup NDR, com per exemple tendre, zendra. I altres paraules com ara set, Josep o Vicent, entre d'altres. La O és oberta quan en la següent síl·laba tenim una U o una I. Per exemple, dimoni, la O és oberta perquè en la següent síl·laba tenim una I. O soci, igual, la O és oberta perquè en la següent síl·laba tenim una I. També un truc és que quan en castellà es fa amb EU, en valencià la O és oberta. Per exemple, poble seria oberta perquè en castellà es diu pueblo, UE. O porta és oberta la O perquè en castellà es diu puerta. També les paraules que acaben en oi, ou, per exemple, heroi, dijous, són obertes. Les esdrúixoles, com hem dit abans, també són sempre obertes i a més tindran sempre accent. Les paraules que acaben en oc, oca, of, ofa, ol, os, ost, ot, també solen ser obertes, i altres paraules com ara dona, home, cor, prova, roba, troba, vola, entre d'altres, són també obertes. Respecte a les tancades, en la vocal O trobem sou, fou, dogma, forma, boca, estoig, bola, gola, cola, gossa, ossa, rosa, bossa, gos, brot, mot, nebot, gota, entre d'altres, i amb la E, selva, ferm, herba, serp, greu. Totes aquestes serien tancades. Pel que fa a les consonants, trobem que tenim consonants sonores i consonants sordes. Quan puc saber que una consonant és sonora? Doncs quan el so d'eixa consonant vibra en la meua gola. Les consonants sonores són B, D, G, V baixa, J, Z, L, L, R, M, N o Ñ. D'acord? Totes aquestes sonen en la gola. B, D, vibren. D'acord? Hem de tindre en compte que la S és sonora només si apareix entre vocals. Per exemple, posar, com va entre vocals, seria sonora. També la TZ i la Z són sempre sonores, com per exemple tranquil·litzar o zero. Alerta,
Perquè al final de paraula, la V, la D i la G passen a ser sordes i es pronunciarien com P, T, C. Recordeu la regla de bodega petaca. És a dir, la B al final de paraula sonaria com una P, la D sonaria com una T i la G com una C. Per exemple, tenim verd, encara que s'escriga amb D i la D és sonora, quan acaba i no té cap paraula al costat, es pronunciaria com una T, verd. Per tant, així seria sorda. Les consonants sordes són les que no sonen en les nostres cordes vocals. Quines són aquestes consonants? La P, la T, la C, la Q, la F, la X, la S, i G, i X i TX. A més, hem de tindre en compte la fonètica sintàctica, que és quan unim les paraules, és a dir, quan tenim dos paraules juntes i les pronunciem seguides. En aquest cas, hem de tindre en compte que podem tindre una sonorització o un ensortiment. La sonorització es produeix quan tenim una consonant més una vocal. Per tant, la consonant passarà a ser sempre sonora. Per exemple, has aprovat? Tenim així la S. La S al final de paraula és sempre sorda, però com al costat tenim una vocal, la S passa a ser sonora, perquè va entre vocals. Vegeu si la juntes, has aprovat? En el cas de roig encès, passa el mateix. Tenim roig, la IG al final de paraula és sorda, però com al costat tenim una vocal, es converteix en sonora. També tenim sonorització quan ens trobem amb una consonant seguida d'una consonant sonora. Per exemple, les dones. Hem dit que la S al final de paraula és sorda, però la D és sonora, vibra. Per tant, la S també es converteix en sonora. El mateix passa en calaix verd. La IX al final de paraula és sorda, però com la V és sonora, es converteix la IX en sonora. Finalment, l'ensordiment es produeix quan tenim una consonant seguida d'una consonant sorda. Per tant, es convertirà en sorda, com per exemple les torres. Hem dit que la S al final de paraula és sorda i la T és sorda, doncs continua sent sorda. I fins ací tots els aspectes sobre la fonètica. Moltes gràcies.